Em veia asseguda a la forquilla de la figuera i em moria de gana perquè no podia decidir quina figa volia. Com el mor de gana, que de tanta gana que té, quan li porten al festival de menjar més gran que ha vist mai, es paralitza davant d'aquella visió. Ho volia tot, però escollir volia dir perdre tota la resta. I hagués necessitat 1000 vides per abarcar totes les branques de l'arbre. Els meus fruits han d'estar sempre a punt, ni massa verds ni massa madurs. Sense la perfecció no s'hi val res. Per això em costa tant escriure de vegades, perquè una frase mediocre és millor no ser pronunciada mai. Un ha de viure i morir de la millor manera, o desaparèixer sense fer soroll. La imperfecció no mereix restar-li aire a allò que és sublim. Ni tan sols Déu fa la feina ben feta i et parteix el cor d'una mossegada quan menys t'ho esperes, perquè ni Déu sap ser Déu. Jo tenia 10 anys quan et van enterrar, papa. Als 20 anys vaig intentar morir per tornar a tu, però em van treure de la tomba i després et vaig haver de matar per no morir encara més. Vaig venir aquí per fer-ho bé, per fer-ho de la millor manera que existeix. Durant un temps em deien que era la millor a la universitat, més bona que la meva mestra de piano. Escrivint també, però moltes vegades la gent no en sap o t'ho diu per quedar bé i no t'entenen quan estripes 10 hores de feina. Jo volia, juro que volia estimar i ser perfectament estimada. Però cada branca m'entristia més. No vull renunciar a res. No sabia qui sóc, ni cap on vull anar. Ser una gran escriptora, això sí, però desitjo tant trobar l'amor. Però l'home perfecte, com la perfecció de Déu, no existeix. L'home és brut i no te l'arranques de sobre ni tallant-te la pell. Però després un dia apareix l'amor i el mossegues i surts de l'habitació amb la sang regalimant-li per la cara de tant com te l'estimes. Llavors, un altre cop, les 2, 3, 1000 branques de la vida. Si tiro per l'escriptura no puc ser mare. Si sóc mare em consumeixo sense escriure. I fer-ho tot no es pot fer perquè s'ha de fer ben fet i Déu no et dona el temps que necessites i se t'escapa la vida i l'amor imperfecte. He preparat l'esmorzar dels nens. En una safata he portat a l'habitació de la Frida i el Nick pa, mantega i llet prou calenta perquè encara trigaran una estona a despertar-se. Torno a la cuina, tanco la porta i tapo l'escletxa de sota amb una tovallola. M'asseguro que la finestra estigui ben tancada. Netejo la cullereta i la tassa que he fet servir pel meu cafè. Fico el cap al forn. Obro el gas. Per morir-se se n'ha de saber. Davant la impossibilitat de decidir, salto de la figuera i de la vida. Al final, també he hagut de triar.